A l'horitzó, Tano el Ninja el vira a la primera divisió. El cens meteòric d'aquest mallorquí que en un any ha passat de la segona divisió B, amb el filial del Villarreal a la millor lliga del món amb l'Osasuna. És un somni fer realitat. Tot un somni fer realitat, passata passata. Quan va pitar servit, jo em va posar a plorar perquè... de passar de segona B a primera no l'havia pensat mai, saps? I després... me va venir la imatge de mon pare, que sempre que va morir fa 5 anys i aquesta victòria anava per ell, saps? I la meva abuela també, que va morir fa 2 mesos i anava per tots dos. Amb orgull mostra la camiseta de l'ascens signada per tots els seus companys. És veritat que ara la penjaré en el meu quarto. A Pamplona es va desfermar la passió osasunista, una emoció que també va envair Tano. Buah, no hi ha paraula, no hi ha paraules. Les imatges de la celebració amb l'afició i els càntics que li varen dedicar encara li posen la pell de gallina. Tota la gent volcada, cantant, tota la gent dient, Tano, quédate. Sí, sí, no, jo em va quedar impressionat. A la plaça on tiren el xupinazo, que és on donen la sortida en els bous, i és veure que estava tot plena. És increïble, la gent ho té que viure, un jugador té que viure un ascens. Format al Mallorca, Tano lamenta que el club vermell hagi descuidat la base en els darrers temps. Jo he arribat a Pamplona i també tenen 6 jugadors de la cantera. Ja la cantera és el principal. Després, si tenen que reforçar alguna cosa, pues el cerquen, se'n van de fora a cercar-lo. Però bueno, el Mallorca tindria que fer el mateix. Amb Nauset a la porteria va tenir aquesta topada descomunal la temporada 2008-2009, any en què pujà a segona vemba el Mallorca. Curiosament, enguany també han tornat a coincidir a l'Osasuna. Aquesta vegada, l'ascens ha estat a primera. No m'ho creia, quan van dir que fitxaven a Nauset, no m'ho creia, saps? Però bueno, són coses que passen, no? Va tenir una commoció cerebral i bueno, n'ha tingut diverses, ja. Defensa potent i capaç de protagonitzar accions tan espectaculars com aquesta quan defensava els colors del filial del València. La temporada que ve haurà de defensar Messi i Cristiano, però atenció, perquè qui realment té ganes d'enfrontar-se és un menorquí que juga a l'Eibar. Bueno, Sergi, t'espera el Sadar i t'esperen no 11 jugadors, sinó 12. En l'afició, ho guanyarem. Espero que me contestis per IB3 Televisió.